Hola, jo sóc la Clàudia i ara us presentaré els meus companys. David, la Marta, el Sergi i el Pol. Ara us explicarem l'alimentació dels urriols. Els urriols mengen orugues, insectes, papallones, aranyes i molluscos. Les erugues són uns cucs, però amb pèl, i s'acaben convertint en papallones. Els insectes són petits animalons amb sis potes i sense escama. Sense escalet. Els molluscos són uns animalons molt tous i no tenen escalet. També mengen fruites com, per exemple, el raïm, el botim del raïm, i, per exemple, les cireres, les mores, les figues. De petits mengen insectes i de grans fruits. Hem acabat d'explicar l'alimentació de l'urriol. Espero que us hagi agradat. Un aplaudiment!